Ja donem inici a la primera cursa per la pau. Estau entrenats tots? Vinga, puja, quart d'intensitat. Que aquesta m'ha dit que no vol. Vale, tu no vols?
Un aplaudiment per tothom, vinga. Enhorabona. Ara ho he pogut llegir. Aquestes classes, i com direm, és de quart d'infantil i cinquè d'infantil. Cinquè d'infantil, altres classes,